Benvinguts a aquesta nova sessió de la tarda. Un plaer de nou tornar-vos a trobar aquí. Alguns us heu incorporat aquesta tarda, altres heu mantingut matí i tarda, per tant ja portem un munt d'hores fent servir la matèria gris, per tant, i ara continuarem utilitzant-la un cop més. Bé, la primera part, la idea que tenim és parlar de què i per què innovar. Primer contestarà l'Aina i després en Joan, i després anirem avançant per arribar també a fer un petit diàleg com hem fet en les altres sessions. Sense més, és el vostre temps. Gràcies. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la invitació. Començo jo, però crec que no es veu. No. No, eh? En un debat sobre innovació en el que al matí ja han sortit algunes coses sobre el rol de la tecnologia, sí o no, jo soc l'única que presenta un PowerPoint amb la intenció de mostrar que el mètode no és el que explica la innovació. Després hi anirem. Vale, aleshores, com es deia, el debat que farem l'articulem al voltant de tres preguntes i en aquesta primera ronda comencem responent a què vol dir innovar en política educativa i sobretot per què innovar, d'acord? Aleshores, i aniré fent algunes connexions també en qüestions que han sortit al matí perquè han apuntat algunes d'aquestes qüestions. Què vol dir innovar en educació? Començaré amb dues prèvies que simplement les anomenaré i les passaré per alt i em centraré en una idea força que és el que he anomenat la innovació com canvi de paradigma en educació. Aleshores, aquestes dues prèvies és... El debat no pot estar en si innovar sí, innovar no. De fet, ho ha dit avui de matí amb aquestes paraules l'alcaldessa. La pregunta clau està en com innovem, perquè innovar és una paraula de consens, igual que ho és moltes altres paraules. Per tant, tothom està d'acord amb la innovació en abstracte i cal veure què significa en concret. Per tant, això ho donaré per suposat. I també crec que és important parlar de la innovació més enllà del debat vell-nou, perquè sabem que hi ha pràctiques velles, antigues, innovadores i pràctiques noves que no són innovadores. Per tant, la innovació és alguna cosa que va més enllà de la novetat per si mateix. Per tant, això ho dono com dos donats per descomptat i em centro en aquesta idea que, de fet, tindrà un punt intermig entre el que és i el que crec que hauria de ser la innovació com canvi de paradigma en educació. Aleshores, per fer-ho, utilitzo una idea d'Inés Aguerrondo, que de fet és bastant antiga, com podeu veure, és del 2002. Ella explica o proposa un model per organitzar els canvis en educació en base a dues grans mirades. Si aquests canvis són estructurals i, per tant, si afecten a les arrels del sistema o si són canvis, diguem-ne, conjunturals que actuen als marges del sistema, modifiquen coses però no transformen l'estructura. I alhora introdueix una altra dimensió, que si els canvis són macro i per tant més enllà del centre, o si són micro i per tant són a l'interior dels centres. I en base en això ella parla de quatre tipus de canvis educatius, d'acord? Aleshores, com podeu veure, ella ubica la innovació amb un tipus de reforma estructural i específicament micro. Jo crec que avui en dia a Catalunya, en nom de la innovació, podem trobar pràctiques educatives que claríssimament es poden ubicar en qualsevol d'aquests quadrants, perquè precisament, com deia abans, com que la innovació és una paraula de consens, s'utilitza per fer coses molt diferents, tant en el què com en el com. I per tant, podem trobar pràctiques d'innovació dins l'aula que modifiquin, que transformin l'arrel del què, podem trobar pràctiques d'innovació entre centres, etc. Per mi, la clau està en portar la innovació cap al cantó de la transformació i, per tant, que la innovació serveixi com canvi de paradigma. Per tant, com us deia abans, parlaré en un punt intermig entre el que és i el que crec que hauria de ser. I, bàsicament, canviar de paradigma implica anar més enllà, i aquestes dues paraules són també d'Inés Aguerrondo, passar del reformar al transformar, que vol dir no només donar una forma nova a coses que ja existeixen, sinó canviar precisament aquesta forma. Canviar de paradigma vol dir canviar les preguntes, vol dir canviar les regles de joc, vol dir canviar els actors que formen part d'aquest joc educatiu. Per tant, perquè la innovació sigui la clau d'aquest nou paradigma en educació,
crec que s'han de tenir en compte, com a mínim, dos elements centrals. El primer, per mi, és anar més enllà de les solucions fàcils a problemes altament complexos. I per mi això implica transformar una mica el focus. A vegades, en nom de la innovació, pensem només en les solucions a uns problemes o a uns reptes que es donen per suposat. I crec que el que ens hem de plantejar són precisament quins són els diagnòstics, quines són les preguntes d'això que creiem que cal millorar en educació. Perquè per mi hi ha dos grans temes absents en bona part dels discursos contemporanis sobre educació, que són d'una banda les retallades i l'altra la segregació escolar. Per tant, no posar aquests temes en l'agenda implica que s'està fent, si més no, un diagnòstic des del meu punt de vista esbiaixat de per què cal innovar. Per tant, el que proposo aquí és deixem un moment les solucions i pensem col·lectivament quins són els reptes, perquè això sí que implica transformar des d'arrel el sistema educatiu català. Perquè com deia avui al matí el Joan Majó, els recursos per si sols no ho expliquen tots, però ens trobem en un discurs hegemònic sovint que entén que la innovació es pot fer a cost zero. I la innovació no es pot fer a cost zero, més en un país com Catalunya, en què el nivell de despesa pública en educació, com tots i totes sabem, és dels més baixos del món i que en període de retallades és una de les comunitats autònomes de tot l'Estat que més ha retallat en educació. Per tant, calen recursos per poder innovar, després veurem com, i per tant la pregunta és quins són els recursos que necessita el nostre sistema educatiu. És més, fa dues setmanes el síndic de Greuges va publicar un meravellós informe sobre segregació escolar, que si algú no l'ha mirat, l'ha de mirar, en què torna a posar de manifest que la segregació escolar és un dels problemes cabdals del sistema educatiu català. Aleshores, crec que no podem pensar en solucions d'innovació pensades com a canvi de paradigma sense posar a l'agenda un diagnòstic en clau de segregació escolar. Per tant, repeteixo, plantegem-nos les preguntes i això és innovar. És més, a vegades, en nom de la innovació i en nom de la qualitat i en nom d'altres paraules estrella, es pretén donar gairebé solucions universals a problemes que tenen moltes especificitats territorials i contextuals. Per tant, aquí recupero una frase de Juan Carlos Tedesco, que ell utilitzava sempre per parlar dels joves, les polítiques de subjectivitat que tinguin en compte els interessos, les necessitats, les experiències dels joves, i a mi m'agradaria traslladar-la al nivell dels centres. Necessitem polítiques de subjectivitat també pels centres, perquè tinc una amiga que sempre diu que haurien de bressolitzar l'educació, en el sentit que hi ha un gairebé consens en què l'educació bressol pública és bona. I a partir d'aquí, a partir de que tenim aquest consens de que funciona bé, de que tenim uns bàsics establerts, a partir d'aquí la innovació és possible, a partir d'aquí la diversitat és possible. Aleshores, fem polítiques de subjectivitat en base a uns recursos mínims per tothom. I finalment, i això ho vinculo amb el que estava dient també, crec que a vegades el debat sobre la innovació, i això ha sortit una mica avui al matí, et centra des del meu punt de vista en un debat excessivament tècnic al voltant dels mètodes. I els mètodes són necessaris, però no són suficients pel canvi educatiu, perquè un mateix mètode pot tenir, i de fet té, impactes i significats profundament diferents en funció del context d'aplicació. Una classe magistral pot ser meravellosa i un mètode d'aprenentatge basat en problemes pot ser un fracàs. Aleshores, a vegades reifiquem el mètode com el mètode és el que generarà el canvi. Les noves tecnologies no són el canvi, són una eina pel canvi i el mètode també. Per tant, la innovació en tant que paradigma no se pot centrar només en qüestions metodològiques. Entre altres coses, també la Laia Ortiz avui de matí ho ha dit i m'ha agradat molt, perquè sovint ens no oblidem que més enllà dels aspectes tècnics, les emocions i els efectes estan en el centre del procés educatiu. I per tant, aquí hi ha una funció clau de quin és el rol del professorat en aquest canvi de paradigma educatiu, més enllà del mètode pedagògic que apliqui. Aleshores, per acabar amb això, m'agradaria introduir una nova idea, que de fet la introduiré ràpida,
I la deixaré ràpida també perquè si dona espai pel debat m'agradaria poder-ne parlar després. Crec que a vegades en aquest debat dels mètodes, i ho he comentat un moment avui al matí, a vegades es genera una falsa dicotomia entre les competències i els coneixements, i això a la universitat en som uns experts, ara tots són competències. Els nostres alumnes han de saber fer, han de saber fer, han de saber fer. Però també han de saber, i jo reivindico la necessitat del saber, no només del saber fer. Per tant, aquí us he posat aquest triangle, que probablement tots i totes el coneixeu. L'acció educativa, per principis, té tres pilars, que és l'aplicació, l'emoció i el coneixement. I crec que hem de reivindicar la vinculació entre aquests tres pilars. Perquè, per exemple, jo, entre altres llocs, dono classe a la Facultat d'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona i a vegades les nostres alumnes, i no parlo en femení per casualitat, saben fer moltes coses, però no tenen, no per culpa d'elles, per la formació que els donem, no tenen coneixements bàsics sobre qüestions claus pel seu desenvolupament com a mestres, com per exemple, quina és l'estructura de classes socials a Catalunya. I sense coneixements no es pot fer transformació social, no es pot fer un canvi si no hi ha un coneixement de base que et permeti fer un bon diagnòstic de la realitat. Per tant, crec que més enllà dels mètodes, més enllà de les paraules, si volem un canvi de paradigma, és important fer èmfasi en aquestes qüestions. Aleshores, dic una última cosa i la diré breu, perquè si no me n'aniré de temps i la recuperaré en la segona ronda. Per què innovar? Per mi la resposta és clara, hem d'innovar per garantir la justícia escolar. Aquest és l'objectiu de la innovació. I la justícia escolar no vol dir res més que garantir la millor educació per tots els infants, per tots els joves del nostre país. Aleshores, repeteixo, això ho reprendré després quan parli del com, però crec que quan parlem de justícia és important tenir en compte el que alguns autors ens han dit, que són diferents dimensions de la justícia. No només una dimensió econòmica, sinó també una dimensió afectiva, una dimensió de reconeixement, una dimensió de participació. I per tant, com última idea per aquesta última part, i la deixaré oberta per reprendre, com deia, la justícia escolar no es pot entendre només a nivell de centre. La justícia escolar implica per naturalesa tenir en compte la relació entre els centres, tenir en compte el territori en el qual es generen les pràctiques educatives. I per tant, aquestes quatre R's, que he passat molt ràpid, però que eren redistribució, reconeixement, representació, i en català no es representa amb una R, però és cura, d'acord? S'han de pensar en clau relacional. Ho dic com a titulars, redistribuir recursos entre centres, reconèixer l'efecte de les condicions socials sobre els centres, representar tots els actors educatius en la reforma escolar i garantir l'acompanyament dels centres i els seus professionals. Per això han d'innovar i per això han de generar un nou paradigma en educació que és el que s'orienti a la justícia escolar. I amb això passo la paraula. Bé, primer de tot, gràcies per l'invitació. Molt d'acord amb el que l'Aina ha comentat ara. Jo potser per situar, no?, una mica el tema de la innovació en l'àmbit educatiu, potser veure-ho en un context una mica més ampli, no? En el sentit de, clar, nosaltres estem parlant d'innovació en l'àmbit educatiu, però diguem-ne, si estiguéssim en l'àmbit de la salut o en l'àmbit dels serveis socials o en l'àmbit de qualsevol altre àmbit, tothom en aquests moments parla d'innovació, no? No només en l'àmbit de les polítiques públiques, sinó també en qualsevol altre espai, diguem-ne. De fet, l'OCDE porta molt temps parlant d'innovació, el Fons Monetari Internacional parla d'innovació, el Banc Mundial parla d'innovació, el senyor David Cameron a Anglaterra doncs, va tirar endavant la iniciativa Big Society, no?, convidant a la gent, no?, a que innovés perquè l'Estat podia fer cada vegada menys coses. El rei d'Holanda ens va tots desvetllar amb una pregunta curiosa, com va dir, diu, amb una afirmació curiosa, com en un speech d'aquests d'inauguració d'una legislatura, va dir, s'ha acabat l'estat de benestar, comença la societat participativa, us en recordeu, no? Que vol dir, espavileu-se perquè, no, això, innoveu, no? O sigui, llavors, diguem-ne, les dinàmiques d'innovació en aquests moments estan presents en moltíssims camps, no? Per tant, això està bé entendre que què passa amb educació que ara innovem. No, això passa a tot arreu. No? Per què?
Bàsicament per diverses raons, no? Combinades, no? No hi ha una única raó, no? Passa perquè segurament el canvi tecnològic és un element que no és d'avui, sinó que es va arrossegant, però que ha estat adquirint dimensions significatives i està alterant bàsicament els sistemes organitzatius i d'intermediació que existien, no? O sigui, el canvi tecnològic el que fa és, com altres canvis tecnològics anteriors, altera les estructures d'intermediació, no? I per tant, abans, diguem-ne, el fordisme el que va fer va ser posar en un mateix espai moltíssims recursos personals, físics, etc., per generar producció de masses, i ara el nou canvi tecnològic el que genera és producció distribuïda. Per tant, diguem-ne, a vegades dic jo en broma, passem del fordisme al zarisme, que no ve dels zares sinó de Zara, no? O sigui, llavors és un sistema de producció distribuïda que altera, diguem-ne, l'estructura, i per tant no cal anar a les agències de viatges perquè era un intermediari que ara ens el podem saltar, i estem fent tot el dia, no? El que bàsicament estem veient és alteració dels sistemes d'intermediació. També els MOOCs, no? Els Massive Online Open Course, és un sistema, diguem-ne, de canvi. De fet, no és cap solució innovadora des del meu punt de vista, però és fordisme educatiu, no? És una estructura de fordisme educatiu a distància, no? Però, evidentment, això altera també altres mecanismes que existeixen. Ho dic perquè entenguem que no és un únic... No és, diguem-ne, educació només en l'àmbit en què es produeix. L'altra de les raons que es donen també és que segurament s'ha acabat l'època dels pressupostos incrementalistes, de la capacitat d'anar creixent i anar augmentant, no? I que cal repensar també, no? Les formes d'organització i de gestió, perquè simplement, doncs, anar posant més capes, no? En el pastís no acaba de ser el problema. És a dir, resumidament, estem això en un canvi d'època, segurament no és una crisi i, per tant, hauríem de repensar coses. Què vol dir la diferència entre canvi d'època i crisi? Vol dir que en una crisi pots, diguem-ne, repensar les respostes, en un canvi d'època has de repensar les preguntes. Per tant, quan a molts àmbits en aquests moments es parla d'innovació, és perquè hauríem de començar a pensar si el que fem té sentit que ho seguim fent, si es pot fer d'una altra manera, no? I són preguntes diferents que dir, bueno, ara gastarem una mica menys aquest curs, no? Són dinàmiques diferents. Jo crec que això és l'element central. Si polititzem el debat sobre innovació, que jo crec que cal, no? Perquè la innovació no és neutral. La innovació genera guanyadors i perdedors, no? Per tant, polititzar la innovació no és discutir si aquest és de Convergència, l'altre dels socialistes, o l'altre és de Barcelona en Comú, o... No, és polititzar el debat sobre tecnologia o el debat sobre innovació és discutir com es redistribueixen els poders i les lògiques de guanyadors i perdedors, qui guanya i qui perd en aquest sentit. Per tant, tot el que té a veure amb segmentació, amb elements de justícia, en el fons, quan parlava l'Aina de justícia, estava parlant de discutir, no? La redistribució de les coses, no? Un cop, quan parlem de justícia, estem parlant de que partim, incorporem l'element d'equitat com un element central, no? L'element democràtic com un element central, per exemple, etc. No? Clar, aquest debat sobre la politització de la innovació ja s'ha fet, diguem-ne, no? S'està fent i segueix fent. De fet, hi ha si us interessa molt aquest tema, hi ha un handbook de Social Innovation del senyor Mulaer, no? Que és un catedràtic de ciència política belga, que ha incorporat moltíssims elements d'anàlisi, de debat crític sobre els elements d'innovació, no? I ell planteja dos grans elements per discutir, per polititzar, si voleu, el debat d'innovació. Una, si la innovació s'adreça a elements substantius que tenen a veure amb necessitats bàsiques. És a dir, innovem per la perifèria o innovem en el cor del que ens... Aquí, per exemple, podríem discutir: la innovació la plantegem perquè ens hem d'adaptar a canvis externs o perquè amb els mecanismes actuals no logrem resoldre problemes que tenim estructurals? Són dos tipus d'innovació que tots dos els podem combinar, no? És a dir, hi ha uns canvis externs que a nosaltres ens convé que ens adaptem, però és que, a més, tal com anem fent les coses durant molts anys seguit, veiem que això no ho resolem. Per tant, ens convé innovar. El segon existeix sempre. Els canvis externs aquests de l'impacte tecnològic, doncs no sempre han sigut tan importants com ara, no?
És obvi que no podem negar aquest canvi, no? Jo sempre dic que si veies la pel·lícula La llengua de les mariposes, de Fernando Ferran Gómez, doncs quan els nens entraven a la classe i veien el mestre, doncs per ells era una finestra al món. I ara hem de ser conscients que moltes vegades els nens quan entren a l'escola o els nois quan entren a la universitat se'ls hi tanquen finestres, no? Per tant, d'alguna manera, aquest contrast jo crec que hem de ser conscients que existeix. Per tant, innovar vol dir adaptar-se a canvis externs i al mateix temps, no?, veure si aquests canvis tecnològics, si el debat sobre la innovació ens permet encarar de manera diferent elements que tenim encallats, no?, enquistats, no?, allò que en diuen els anglesos els weak problems, no?, els problemes maleïts que els tenim ficats aquí dintre i que no en sabem com sortir-ne, no? El segon element que diu Frank Muller amb el tema és, diu, no només que la innovació afecti a necessitats bàsiques, sinó un segon element molt important, si hi ha canvi en la relació de poders. Clar, si resulta, no? Si el rei d'Holanda diu societat participativa, vale, participem, però tu segueixes sent el rei, fas el mateix que feies, o sigui, amb què es nota, diguem-ne, que participem, no? És a dir, diguem-ne, Big Society, David Cameron, animeu-vos, no? El tercer sector, que faci moltes més coses, però, aviam, el senyor Cameron segueix sent el primer ministre, segueix fent el que abans feia, cobrar el mateix, és a dir, clar, o sigui, si resulta que nosaltres ens hem d'espavilar més, això després tot quedarà igual, des del punt de vista, no?, de relacions de poder, clar, per tant, tenim elements substantius, relacions de poder, dos elements que podrien ser com allò, la prova de l'algodón, no? Això ens ha servit per tocar temes realment de fons. Resulta que la gent s'ha empoderat, que es diu ara, no?, amb aquests processos i té més capacitat, no? Els demanem als pares que vinguin més a l'escola i que intervinguin més, però llavors els pares tenen més capacitat de decidir també sobre què fan els dissabtes i diumenges amb l'escola, què fan amb l'aula d'informàtica, és a dir, clar, perquè els animem a participar, però, bueno, això és el claustre. Home, com va això, no? No havíem de participar més i havíem d'estar més presents i ara resulta que amb certes coses sí, amb certes coses no. Clar, o sigui, no, la innovació no és a coste cero des del punt de vista, diguem-ne, de l'estructura de poders. Bueno, jo crec que aquests són dos elements importants. Intento anar acabant. Jo, problemes que hi veig, allò, coses que veig claríssimes, per exemple, l'estructura física del sistema educatiu és una estructura física, diguem-ne, la classe, no? No sé si recordeu la primera imatge de la pel·lícula La Ola, no? Aquella pel·lícula que era sobre un institut alemany, no? Que els nens estaven, els nois, estaven organitzats en classe, en grups, i el primer que fa quan es comença a parlar d'autoritarisme és posar-los una altra vegada tots amb les files i tal, no? O la primera imatge de la pel·lícula La classe i l'última imatge de la pel·lícula La classe, que és l'estructura física de l'aula. Aquí tenim un problema, realment, no? És a dir, per tant, hem de veure si aquest problema que tenim, l'estructura física, és només d'arquitectura o afecta els elements substantius que nosaltres volem tocar i si el tocar això altera o no altera les relacions de poder. Darrere d'aquesta estructura hi ha una relació de poder. Jo faig classe a la universitat com Fray Luis de León, per tant, sé perfectament que hi ha una relació de poder, no? I els tinc amb els nens, els nois allà amb els bancs collats a terra, etcètera, etcètera, no es poden ni moure, no? I per tant hi ha una relació de poder. I al mateix temps que hi ha això, hi ha una web que es diu Apuntitis que ven els meus apunts de l'any passat amb tarifa premium, o sigui, us ho vaig a dir tot, diguem-ne, no? O sigui, per tant, vol dir que les coses dins i fora de l'aula no són exactament les mateixes, no? Per tant, aquest és un element per mi important, les estructures físiques, no? Els elements físics. L'altre element per mi complicat és que tenim una estructura en la qual l'ensenyament requereix molta flexibilitat, adaptació al territori, adaptació als nois, a les noies, als nens, a les nenes, etcètera, etcètera, i per tant, diguem-ne, una lògica professional determinada que impliqui que això va així, i en canvi tenim aquesta lògica professional, la tenim ficada en l'àmbit públic amb una estructura administrativa que és fordista, que li costa molt ser cerista. Això és un problema real, perquè llavors resulta que tu fas un equip i et muntes molt el teclador i després per punts aquell se'n va no sé on, l'altre se'n va no sé quants, hi ha trasllats, hi ha dinàmiques, diguem-ne, que tenen una lògica burocràtica que no tenen res a veure amb la lògica professional. Això és un problema o no és un problema? Hem d'innovar aquí o no? Tornem al començament. Aquesta innovació afecta elements substantius que són importants i sense els quals, diguem-ne, canvia les relacions de poder? Bé, aquest també és un altre element de reflexió, diguem-ne, no? És a dir,
tenim, diguem-ne, l'estructura, el sistema professional que tenim s'adapta en el sistema, diguem-ne, burocràtic, organitzatiu que tenim organitzat o no? No? I quins ajustos caldria fer? No? Sembla que, aquests dos elements són importants. Fixeu-vos que innovar, si té a veure amb canvi les relacions de poder, també té a veure amb redistribució de responsabilitats. És a dir, quan parlem de canvi a les relacions de poder, també hem de veure qui és responsable de què. No? És a dir, jo recordo, amb això acabo, recordo el van explicar una vegada que Sant Joan de Vilatorrada, no? I al costat de Manresa, doncs, uns pares van demanar un pressupost de la Generalitat per arreglar quatre coses de l'institut, no els van dir que no hi havia diners, llavors ells es van organitzar, no? Uns pares portaven pintura, els altres eren un fuster, van arreglar les portes, l'altre no sabia informàtica. Entre el claustre, els pares i l'últim curs de batxillerat, doncs van muntar les coses. Llavors, però mentre ho feien, anaven dient, l'estem cagant perquè, clar, estem, diguem-ne, fent coses que li toca a la Generalitat. Estem desresponsabilitzant a la Generalitat de fer això. I, a més, ens faran servir perquè diran, feu com els de Sant Joan de Vilatorrada, que innoven, no? Feu vosaltres i no cal que vingueu aquí a demanar diners. Bueno, jo els vaig dir, bueno, sí, està molt bé, però potser resulta que si vosaltres esteu fent coses que no us tocaven fer, a l'hora de la veritat això hauria de ser un canvi també amb l'estructura de poder sobre l'institut, no? És a dir, perquè vosaltres heu assumit més responsabilitats, però si vos voleu tenir també tenir més poder. No sé si m'explico, no? És a dir, que el canvi en l'assumpció de responsabilitats ha d'implicar també un canvi en les estructures de poder. Llavors, vol dir que aquest grup, aquesta comunitat que es va formar a l'entorn d'aquesta necessitat pot també prendre decisions sobre temes, diguem-ne, d'ús de l'escola, no? Allò és un equipament públic, doncs el fem servir, com el fem servir, no? I el fem servir per coses que a nosaltres ens interessa com a comunitat, l'aula d'informàtica, els patis que deia abans, és a dir, quins canvis es produeixen, ja que hem assumit responsabilitats que no ens tocaven, quins canvis després això té en la capacitat de decisió sobre una cosa que és pública, i que és pública no vol dir que sigui només de la institució, sinó que és de la comunitat, del comú, no? que diguem-ne, té capacitat d'utilitzar aquests recursos en benefici de tots. No? Molt bé. Bé, doncs moltes gràcies. Jo crec que el que fan és deixar un munt de paraules, de preguntes, que després al davant no sé si tindrem temps per emprendre-ho tot. Ara ja parlem del com, ara. Ara anava a dir, ara ja, després de tot això, ja anem a veure com ho fem, tot això. Vale, aleshores, anem al com. Jo per explicar els meus quatre coms... Ai, sí, perdó. Primer el com és... Primer el com és posar el micro. Per explicar els meus quatre coms, els articularé amb les dues idees que ha donat el Joan, que m'han agradat molt, dels elements substantius i les relacions de poder. I, de fet, estaran aquí presents tota l'estona, intentaré. Aleshores, intentaré quatre grans idees sobre com innovem. El punt de partida serà la justícia relacional, per vincular-ho amb el que us deia abans de per què innovem. Després parlaré una mica de les condicions perquè tots els centres innovin, i aquí la paraula clau és tots. Parlaré algunes qüestions de competició i segregació, i finalment parlaré de la lògica del servei públic, reprenent el que deia ara el Joan, no tant per la titularitat dels serveis, sinó servei públic com servei per tothom, pel comú, per l'interès general. I crec que això és una idea fonamental a tenir en compte si volem que, entre altres coses, la innovació generi processos de millora per tothom. Aleshores, punt de partida. Us deia abans que per mi la clau de la innovació educativa ha de ser la justícia, i el Joan parlava precisament del canvi en els elements substantius i la redistribució de les relacions de poder. Jo aquí agafo una idea específica de justícia relacional i l'agafo precisament per un element molt particular. L'educació és un bé molt particular per molts aspectes. L'educació és un bé intrínsec, evidentment. Quan estudiem ens podem realitzar com a persones, podem aprendre coses, té un valor intrínsec. Té un valor instrumental, em pot servir per aconseguir una feina, per exemple, però l'educació, a diferència d'altres béns, té un valor que en sociologia se li diu posicional, relacional. I què vol dir això? Que el que jo centre, jo família, jo professora, és igual aquest jo, d'acord? Que cada un se'l faci seu en funció de la seva posició. El que jo faig en educació
té efectes directes i indirectes en el que l'altre pot fer. Per exemple, si jo trio aquesta escola per la meva filla, potser tu no hi podràs entrar. O si jo faig aquest canvi en el meu centre, això potser té efectes en la demanda que hi ha en el territori. O si jo estudio a l'autònoma, potser tu te n'aniràs a ESADE. D'acord? Per tant, que l'educació tingui un valor relacional vol dir això, vol dir que les accions educatives, encara que no tinguin intencionalitat, jo quan trio l'escola de la meva filla, estic triant l'escola de la meva filla, però té efectes en l'entorn. I per tant, cal pensar en un model d'innovació, en un model d'innovació educativa que tingui en compte aquesta justícia relacional. I per mi un element clau per fer-ho és partir del reconeixement, i ara ho desenvoluparé millor, que no tots els centres estan en les mateixes condicions per poder iniciar, desenvolupar i sostenir processos d'innovació escolar. I per tant, la redistribució del poder de la que parlava el Joan, per mi també s'adreça a la redistribució dels recursos, no només materials, entre els centres d'un mateix territori. Perquè entre altres coses, i després ho reprendré, si innovem pel bé de tothom, si innovem per la justícia escolar, hem de ser capaços d'articular els interessos individuals, que són perfectament legítims, però aquests interessos individuals no poden posar en risc l'interès comú. I l'interès comú, en aquest cas, és la millor educació per tots els nostres infants. Per tant, tots els interessos particulars són legítims, però hi ha algú, després diré qui és aquest algú, que ha d'ordenar aquests processos per tal que en nom de l'interès individual no es perjudiqui l'interès col·lectiu. D'acord? Per tant, dit això, primer punt de partida, jo crec que com innovar és lluitant contra la segregació escolar. Innovació i segregació no poden anar separats, perquè entre altres coses, moltes recerques posen de manifest que la innovació escolar, les possibilitats de fer transformacions a dins el centre, no són independents de les condicions d'aquests centres, sigui per qüestions bàsiques d'infraestructures, sigui per qüestió de plantilles, sigui per qüestió de condicions socials de l'alumnat. Entre altres coses, sabem, per exemple, que molts centres públics que estan innovant són de nova creació, perquè tenen unes condicions específiques per poder-ho fer. Sabem, perquè ens ho mostra la recerca, que no és casualitat que els centres amb més complexitat social són els que més agrupen per nivells els seus alumnes. Sabem que els processos educatius afecten en les possibilitats d'intervenció dels centres. Aleshores, crec que hem de ser capaços de transformar el discurs de la innovació de forma que vagi més enllà de la voluntat. No és una qüestió només de voluntat. I crec que ho deia el Miquel Martínez avui de matí, aquest doble extrem entre el professorat voluntarista i el professorat que no assumeix les seves responsabilitats. Hem de dotar el professorat de mecanismes perquè aquesta voluntat sigui sostenible. No tot es pot basar en la voluntat, perquè a vegades el centre no pot fer-ho. No pot fer-ho perquè els seus professionals no arriben, perquè tenen mil situacions a resoldre. No poden fer-ho perquè la plantilla està rotant cada 2x3, que per cert hi ha una relació entre centres amb més complexitat social i més rotació de la plantilla. Aleshores, la plantilla rota, com pots articular un projecte? Per tant, cal garantir condicions perquè tots els centres puguin innovar. I això implica, entre altres coses, redistribuir el tipus d'alumnat que hi ha en els centres. Fa anys que tenim molta recerca que ens diu que tenim instruments polítics per generar una composició social més equilibrada dels centres d'un mateix territori. Fa anys que la recerca ens diu que la segregació escolar a Catalunya no és un equivalent immediat de la segregació urbana i que hi ha dinàmiques pròpies escolars que expliquen que en un mateix barri, amb una mateixa població urbana, hi hagi centres amb un 90% de població immigrada i centres amb un 2%. Aleshores, això és escolar, això no és urbà. Cal treballar aquestes qüestions perquè, si no, uns innovaran i els altres es quedaran darrere. I ara vaig en aquesta segona qüestió. Crec que han d'anar molt alerta que, en nom de la innovació, no es reprodueixin precisament les dinàmiques de segregació escolar i de competició entre centres. I perdoneu-me, però crec que a Catalunya tenim un context idoni per la competició escolar, bàsicament per tres grans motius. Tenim
un quasi mercat educatiu en què la capacitat d'elecció de centre és elevadíssima per part de les famílies, tot i els encara discursos existents que les famílies haurien de poder triar més centre pels seus fills i filles. A Catalunya la llibertat d'elecció de centre és molt elevada. Tenim un context, com ja he dit abans, caracteritzat per l'elevadíssima segregació escolar, que vol dir que els centres tenen condicions profundament desiguals. L'informe del síndic de Greuges parla ja d'una triple xarxa escolar, en què més enllà de si és pública o concertada, privada, que evidentment la titularitat és important, però que més enllà d'això, com dins les pròpies xarxes es genera una triple xarxa en funció de les condicions d'escolarització, i tenim les retallades. Aleshores, aquest context genera un context idoni perquè les escoles competeixin. Per què competeixen les escoles? Competeixen per aconseguir recursos escassos i competeixen per atreure les famílies desitjades, que no ens enganyem. Quines són les famílies desitjades? Les que són com nosaltres, blanques, de classe mitja, que s'implicaran a l'escola, que vindran, t'ensenyaran un llibre, després t'enviaran un mail i te diran mira el que ha fet la meva filla, avui hem anat al Museu de la Ciència. Aleshores, aquesta competició legítima, jo no estic qüestionant la legitimitat dels actors socials, estic dient que hem d'ordenar-la i ser-ne conscient, genera situacions com que en les portes obertes, molt bé, som molt amics, tu ets l'escola que estàs de vora meu, però jo em quedaré amb els guapos del barri, tu no. Aleshores, bueno, per activa o per passiva, jo, directora de centre, a les portes obertes, faig una explicació de la meva escola que atreu algunes famílies i en rebutja d'altres. I això genera competició entre uns i uns altres. I els processos actuals d'innovació, si no s'ordenen, poden contribuir en això, a que algunes escoles, que són les que tenen l'etiqueta d'innovadora, de bona, d'avançada, aquestes són les escoles volgudes per les famílies, aquestes són les escoles identificades com les escoles bones, i les escoles del cantó són les escoles no desitjades, són les escoles que no tenen l'etiqueta. Per tant, repeteixo, jo aquí no estic parlant de males voluntats, estic parlant de consciència d'aquest element relacional, perquè el que no podem assumir com a país, si estem dient que volem un canvi de paradigma, un canvi substantiu, un canvi de relacions de poder, és que en nom de la innovació, uns siguin els que avancen metodològicament, els que tenen excés de demanda cada any, i els altres, que estan en el carrer del costat, no tenen demanda per omplir les places que ofereixen, el professorat no té recursos per arribar a final de mes, no podem sostenir un sistema a doble o triple velocitat. Per tant, vigilem molt que en nom de la innovació escolar no reproduïm aquestes dinàmiques de segregació i competició. I per tant, últim element, com fer això garantint la lògica del servei públic? És l'administració pública, i després ens parlarà el Comissionat d'Educació de Barcelona, és l'administració pública la que ha d'ordenar aquests processos, perquè evidentment tots els agents privats, privats en la multitud de significats que pot voler dir privat, tothom és legítim d'iniciar els processos escolars, socials, vitals que vulgui, però hi ha d'haver un ens públic que pensi en el bé de tots, que s'encarregui d'ordenar aquests processos, d'establir prioritats, de veure si potser que tu innovis me genera un efecte negatiu a mi i, per tant, potser millor esperem la teva innovació i la fem d'aquí 2 mesos perquè el territori és important. Per tant, per garantir lògica de servei públic, evidentment, totes les iniciatives són benvingudes, la innovació en aquest sentit de innovem, està molt bé, però cal donar espai a l'administració per tal que els pugui ordenar, regular i sobretot articular-les per garantir que en nom d'aquests interessos individuals no es posen en joc els interessos comuns, que probablement haurien de parlar quins són aquests comuns, si són el professorat, si són les famílies, si són altres agents, i veure quins conflictes hi ha aquí, però aquests conflictes s'han de posar de manifest també, perquè entre altres coses els perquès de la innovació són molt variats. Avui hi ha centres que innoven com última estratègia per no morir, hi ha centres que innoven perquè això els genera una identitat professional fantàstica, hi ha centres que innoven perquè, ei, tothom està innovant, i tu què vols ser, dels guapos o dels lletjos? Jo dels guapos per si de cas. Aleshores, tot és legítim, evidentment, però cal veure de quina manera organitzem tot això perquè tothom en pugui sortir beneficiat, i tothom, vull dir professorat, vull dir famílies i també els alumnes.
Per tant, per mi el com és això. Innovem de forma que no generem més segregació, més competició i sobretot amb una mirada pública organitzada per l'administració. Bé, jo crec que també estic molt d'acord amb el que ha dit l'Aina. En el fons, es tracta de fer una mica, com deia la meva mare, no innovem però a fi de bé, no? O sigui, innovem no per quedar malament, perquè vagin les coses pitjor, fem-ho a fi de bé, no? És a dir, que les coses vagin millor. Per tant, no estem, jo crec que ningú ens equivocaríem si pensem que el que s'ha de fer és anar en contra de la innovació, no? El que es tracta és d'entendre que això no es tracta només de guapos i lletjos o d'innovadors i no innovadors o de retrògrades, no? I a més tenen molt en compte les experiències, no? Hi ha una frase del Jorge Oteiza, de l'artista basc, que m'agrada molt, que diu la importància que té remar endavant, com fan els remers de les traineres basques, mirant endarrere, no? O sigui, remem endavant i estem mirant enrere la quantitat d'experiències que existeixen, que han existit, que han sigut molt importants, que són innovadores i sobre les quals cal incorporar, no pensant que estem començant de zero, no? Per tant, el com implica també un reconeixement, no?, d'una llarga trajectòria, no?, d'innovació que aquest país ha tingut, que aquesta ciutat ha tingut, i doncs que d'alguna manera no podem considerar que estem començant de zero. Això em sembla que és clar, no? Innovar com, no? La paraula de moda en aquests moments o la partícula de moda en aquests moments és el co, no? Coproduir, codissenyar, compartir, col·laborar, no? Per tant, fixeu-vos que tota aquesta lògica, aquest conjunt d'idees parteixen d'una hipòtesi de reduir la jerarquia i d'establir relacions més horitzontals. Per tant, el com té en el debat sobre la innovació i té a veure amb el canvi en les relacions de poder que deia abans, el com modificar estructures que estaven pensades en clau més jeràrquica, més piramidal, cap a estructures més horitzontals. I això és una tendència, diguem-ne, que no té aturador, és a dir, anem cap aquí, no? És a dir, barrejar capacitats de lideratge amb comunitaratge, no? O sigui, no, això en anglès l'expressió és passar de la leadership a la communityship, no? De la capacitat de pensar que hi ha un líder innovador, transformador, amb una lògica més de capacitat col·lectiva, no? D'innovar, no? I això em sembla que és un element important, no? Fixeu-vos que venim d'una època, si voleu, una frase també que ho explicaria seria passar de l'enciclopèdia britànica, de l'enciclopedisme a la Wikipèdia, no? És una lògica de construcció d'uns quants que són capaços de respondre i posar en 16 volums el coneixement general a una lògica de construcció de coneixement col·lectiu, no? I això em sembla que indica que el com ha d'anar cap a elements de major equilibri, no? Entre els diferents rols, no? De professionals, alumnes, pares, comunitat, el territori, no? Avui estem parlant de ciutat educadora, per tant, del territori, no? També en aquest terreny, no? Jo crec que l'altre element important és que, diguem-ne, no és un tema tècnic. Innovar no és un problema d'aplicar una recepta, no? O sigui, perquè no tenim, en molts casos, ni molt clar darrere del concepte d'innovació a què ens estem referint, perquè hi ha moltes coses barrejades, ni tampoc tenim molt clar els instruments que ens calen, no? És a dir, si tinguéssim molt clar els objectius i tinguéssim molt clar els instruments, el com seria una decisió quasi tècnica. Quan hem de partir més de lògiques d'aprenentatge? Quan tenim una certa confusió, no? Sobre cap on anem, no? Sabem que no estem contents amb el que tenim, però volem, no?, avançar i tenim alguns valors que l'Aina ens ha explicat molt bé, que ens situen en una certa perspectiva, i tampoc no estem molt segurs dels instruments amb els quals hem d'utilitzar, no? Quan es produeix aquesta relació, normalment parlem de situacions d'aprenentatge, no? I, per tant, partim molt de la lògica de l'experimentació, no? La idea d'experimentar, no tant la idea d'aplicar, no? Per tant, jo crec que això, amb una estructura de la que venim, que és una estructura educativa, piramidal, jeràrquica, burocràtica, funcionarial, en molts casos, és un canvi molt important.
És un canvi molt important. Que no sempre l'estructura serà capaç d'entendre. Per exemple, jo crec que estem en un sistema educatiu que té unes dosis molt potents de centralització i de descentralització simultàniament. És una estructura burocràtica molt centralitzada, però que aquesta estructura burocràtica molt centralitzada també és molt descentralitzada a baix de tot, a vegades, no? I permet, diguem-ne, grans capacitats d'autonomia a partir de, no només de que tanques la porta de l'aula, sinó a partir de que estàs en el claustre i la teva... I llavors això explica que hi hagi hagut escoles, no?, i centres que hagin avançat molt malgrat, i que ho hagin fet malgrat una estructura que semblava que no els acompanyava, no? Perquè aquesta barreja de situacions, és a dir, hi ha molta rigidesa amb el sistema i al mateix temps una gran capacitat de fer les coses que vulguis aquells que tinguin els recursos i les capacitats i l'entorn per poder-ho fer. Llavors, segurament, què hem de fer? Hem de reduir el nivell de centralització i hem d'acostar, no? Hem d'acostar capacitat de poder on hi ha més informació, cosa que ara no passa, sinó que on hi ha més informació no hi ha poder i on hi ha més poder no hi ha tanta informació. Doncs això voldria dir una cosa que fa molts anys, i que aquí ja hi ha gent que fa molts anys que ho diem, que caldria descentralitzar més el sistema, diguem-ne, no? Territorialitzar aquest sistema, no? O sigui, jo veig molt difícil que aquest procés d'innovació es pugui fer des de Via Augusta, diguem-ne, no? I em sembla que imaginar-se això és no entendre res, diguem-ne, des del que estem fent, eh? I això exigeix coses que ja fa molt temps que diem, no? De ciutat i territori, escola i territori, educació i territori, no? És a dir, diguem-ne, situar en un altre terreny, no? Les capacitats de... Jo crec que el com, en aquest sentit, és molt important. Això ha de venir reforçat per un altre element que deia molt important l'Aina, no? Tothom sap, tot el debat de la política, diguem-ne, tota la literatura sobre descentralització diu que la descentralització és positiva si hi ha capacitat de redistribució des del centre. Per què? Perquè si no es produeix l'efecte Tomàs o què, o Mateos, no com recordo com es diu, que tiene más el que más tiene, no? És a dir, si tu descentralitzes, no? Pues els de Sant Roc els has descentralitzat, a Badalona els has descentralitzat i tenen el que tenen, no? Els de Sarrià Sant Gervasi els has descentralitzat i tenen el que tenen. Llavors diu, no, tothom està, no? Ja està descentralitzat, tothom s'espavili. Sí, bueno, però jo tinc una sabata i una espardenya i aquell va amb Nike Air, no? I jo vaig amb una motxilla plena de pedres i l'altre, doncs, va amb patinet, no? Són coses molt diferents. Per tant, si tu descentralitzes, has de tenir capacitat de redistribució, perquè, en el fons, l'objectiu del sistema públic, no? És, diguem-ne, l'equitat, la justícia en aquest terreny. Clar, això, diguem-ne, exigeix, diguem-ne, un canvi, perquè tu no estàs acostumat a produir aquestes diferències de tracte, no? I estàs acostumat a confondre igualtat amb homogeneïtat, i això és un terrible error que tenim al sistema públic en general, que és que confonem igualtat amb homogeneïtat. El contrari de la igualtat és la desigualtat i el contrari de l'homogeneïtat és la diversitat. Igualtat i diversitat són dos valors igualment perseguibles. Nosaltres, a l'hora de portar endavant les pràctiques d'innovació, hem de servir tres coses, jo diria. Com aconseguim més autonomia personal de la gent que tenim, dels nois, de les noies, dels nens, de les nenes, és a dir, com els reforcem amb la seva autonomia personal. Com ho fem amb lògiques d'igualtat, no d'igualtat d'oportunitats, sinó també igualtat de condicions i de possibilitats i de partida, i reconeixent la diversitat que existeixen. Aquests tres valors jo crec que són claus que ens permeten tenir com una certa guia, no?, a l'hora de fer pràctiques, no? Jo crec que la barreja aquesta, no? És a dir, la innovació, per exemple, ahir vaig estar a Getafe, a Madrid, amb unes jornades també sobre temes educatius, i allà el procés que s'ha seguit per diferenciar amb la triple xarxa que ara deia l'Aina ha sigut el bilingüisme de l'anglès. O sigui, l'Esperanza Aguirre va impulsar molt l'anglès, no? Llavors hi ha escoles que són bilingües i escoles que no són bilingües, no? I aquest és el mecanisme de segmentació social que s'ha produït, no? Perquè hi ha hagut claustres que han sigut capaços, no?, de donar classes en anglès, no només classes d'anglès, sinó classes en anglès, i això ha generat que hi hagin acudit un tipus de pares, i altres claustres i altres escoles que no han sigut capaços, i això ha anat produint un procés de segmentació, no? O sigui, per tant, els elements de segmentació són evidents per la posició que té l'educació, no?, com a valor
en el sistema de cens social, d'expectatives. Per tant, hem de ser conscients que el sistema ha de constantment vigilar per la capacitat de redistribució, perquè naturalment els processos de segmentació es donaran. Llavors, això, què ens indica des del punt de vista públic? Una cosa que també fa anys que jo diria que ho sabem, que és que en els sectors de l'ensenyament, diguem-ne, concertat, tenen patronals. I a l'àmbit públic, jo no sé si té patronal. No? És a dir, hi ha algú que pensa? No? Houston, no? Algú pensa? No? És a dir, sí que sabem que hi ha un sistema que vigila si tens els punts pel trasllat i les substitucions i tal, però política educativa, en el sentit de, no? De pensar en termes de política educativa i, per tant, de pensar... No? Com a patronal, no? Com organitzem el sistema i com aprenem, no? I com resolem problemes, jo crec que no sé si això ho tenim. No? Jo crec que aquest és un tema important, no? És un tema important que segurament si acostéssim la capacitat de decisió en el territori tindríem una mica més de capacitat sobre aquestes qüestions, no? Perquè des de Via Augusta doncs, tot es veu de molt lluny. Crec que aquest és un altre dels factors per mi important, no? És a dir, reforçar les capacitats de pensar, no? I per tant de rebre senyals del sistema i de connectar, no? Connectar, no? L'altre dia, doble pàgina del periòdico, Escuela Milagro en Hospitalet, no? I, ostres, dius, carai, un bolet, no? El Joaquim Ruira d'Hospitalet... La Florida és una escola miracle. Per què? Perquè té el 95% dels nois i noies amb beca menjador, el 90% de nois immigrants, per tant, tot sembla condenar aquesta escola a ser una escola, diguem-ne, amb molts problemes, i en canvi el nivell d'èxit és espectacular, no? Estan aplicant un programa doncs, de presència dels pares doncs, molt intens, amb un sistema doncs, molt pensat... I això perquè és un bolet, no? No hauria de ser un element, no? que funcionés en el sistema com un mecanisme d'aprenentatge creuat. O sigui, ara resulta que... No? El barri, fixeu-vos, estem parlant de la Florida, que és el barri més dens d'Espanya. O sigui, té 55.000 habitants en un quilòmetre quadrat. Si vosaltres sumeu Pallars Sobirà, Pallars Jussà, Vall d'Aran i Noguera i Ribagorçana, són 30.000. Ni a la meitat arriben del que és el barri de la Florida. Clar, des de Via Augusta, el del Pirineu es veu molt lluny, però el de la Florida ho tenen molt a la vora. O sigui, podrien, diguem-ne, incorporar més, no?, els elements d'aprenentatge que això explica. No? Això ho dic, per què? Perquè el com té a veure no amb dissenyar un pla d'innovació, sinó amb utilitzar la capacitat reflexiva dels practicons. No? Allò que en diuen els anglesos, ho diuen the reflective practitioner, no? El practicón reflexivo. No? Pues resulta que hi ha molta gent que té pràctiques innovadores molt importants i això les poden incorporar, sistematitzar, incorporar. Fer sistemes d'aprenentatge creuat, elements de sistematització de les experiències, per a veure coalicions negatives, que sempre es donen amb la innovació. La innovació sempre hi ha coalicions negatives, és a dir, gent que per motius diferents està en contra de la innovació. No estan d'acord amb res, però sí que estan d'acord amb que no s'innovi. Per què? Perquè, recordeu el que he dit al començament, canvia les relacions de poder. Per tant, aquests elements són molt elements que són molt difícils d'incorporar si no tens un cas concret davant, no? I parles d'aquest cas concret i de com fer-ho, no? El sistema, per exemple, això que deia l'Aina, que té molta raó, no? I podríem citar molts casos, no? Jo sempre explico el cas de l'Institut aquest de Secundària de Barcelona, el Boscani i l'Àusies, no? Perquè són com dos instituts, un al costat de l'altre, separats per una paret, i que un té llista d'espera sempre i l'altre no omple, almenys fa anys que passava això, no ho sé. I mira que fa anys que ho sabem, no? I almenys jo fa molts anys que ho dic i ningú sembla que faci cas. Bueno, per tant, com rebre senyals del sistema i provocar canvis, no? Perquè si el sistema no aprèn, com volem innovar si no tenim servicio postventa, diguem-ne, no? Si no tenim... No tenim capacitat d'aprendre, no? Perquè les dades hi deuen ser-hi. No? No es tracta de fer rànquings, no? Però es tracta d'utilitzar aquests elements per poder modificar les coses. No? Jo crec, per tant, que la innovació pot ser una pàtina, no? Un element, diguem-ne, un nou perfum, no? Una nova moda que incorporem perquè tot siga més o menys igual i alguns doncs, facin experiments i tal, o pot ser una oportunitat de canvi.
important, diguem-ne, al sistema, amb les lògiques de valors que aquí estem, tant l'Aina com jo, em sembla, estem coincidint, no? que és un dels problemes que té això. Jo diria que també m'agradaria, no?, que incorporéssim en aquest debat d'innovació, que recuperéssim, no?, la idea de que educació no és ensenyament, no? I això també em sembla que estaria bé, no? És a dir, que penséssim en termes de formació d'adults, no? És a dir, Barcelona l'any 2030 tindrà una de cada tres persones serà més gran de 65 anys. Ara és una de cada quatre. Un d'ells sóc jo, afortunadament. Ja sóc avi i tinc més de 65 anys. No? Per tant, vol dir que, a diferència del que passava fa uns anys, no? Jo recordo un llibre d'Inserso que deia allò de «Hay tres edades en la vida», no? L'any 2002, no? L'edat de los proyectos y, ¿no?, y de los estudios, que era l'edat de los infantes y de los jóvenes, l'edat de las realizaciones, que és la fase adulta, i la fase de recordar i de preparar-se per a morir, que és la fase de la jubilació. Pues jo ja he entrat a la fase de recordar i de preparar-se per a morir. Però penseu que hi hagi un 33% de la població de Barcelona més de 65 anys a l'any 2030, voldrà dir que la quantitat de capacitats, necessitats educatives, formatives, de compromís cívic que es poden generar amb dinàmiques innovadores també en l'àmbit educatiu és espectacular. No? Aquesta escola Joaquim Ruyra deia al periòdico, jo només he llegit el periòdico, que hi havia més de 100 pares i mares intervenint en les classes, no?, amb els professors. Imagineu-vos si pogués incorporar altres recursos també en aquest terreny, generar dinàmiques, diguem-ne, educatives de caràcter diferent, no?, vinculant ensenyament i educació, vinculant cicle de vida, no?, elements que avui tornen a ser una mica estranys. No? Vam tenir uns quants anys de conseller d'educació, però ja tornem a tenir conseller d'ensenyament. No? Jo crec que això és, des del meu punt de vista, és un error important sobre el qual també cal innovar. Gràcies. No. Només és que ens anem mirant amb l'Antònia i el llenguatge no verbal no acabem de connectar, saber que si hem d'acabar o no. Estem fora de temps, però és tan interessant, queda una pregunta per respondre. A mi em sembla que si podeu ser concisos, us sembla bé? Sí, no? Faríem una recordant només que a les 9 en punt hem de ser al carrer. Només això, no per res, perquè tanquen la casa i no ens podem quedar pas a dintre. Tenim encara molts temes per endavant i, per tant, podríem contestar una pregunta. Hem acabat? Ells han acabat ja. Ho han dit tot ja. Ells ja ho han dit tot. Ara estàvem tan entusiasmats que dèiem no, encara en queda una altra. No. Ja estàvem... ells han acabat. Perfecte. Jo crec que el que ens fan és donar molts elements de reflexió. Doncs... Jo gairebé podríem fer una jornada més, I tant, amb tota la matèria que ens han donat. Jo crec que ara tenim el comissionat, tenim que presentar experiències, tenim molt de coses. Hi ha hagut un moment de rum-rum quan sap, hi ha algú que pensi a l'administració pública? Això ha sigut. Hi ha patronal a l'administració pública? Jo dic, per fer declaracions com el president de la COE, potser més valdria que no n'hi hagués. Però això és una altra cosa que he pensat jo. Alguna pregunta, alguna reflexió ràpida, express, al voltant de tot el que s'ha dit aquí? Algú, a dalt, a baix? Sí, no? Jo crec que s'han explicat molt bé, no sé si ha quedat... Innovem i que no hi hagi preguntes. Està bé. No. Em sembla bé. Molt bé. Doncs, Antònia, digue'm. Bé, doncs, un cop més, donar-les gràcies de que ens hàgiu acompanyat avui, de que ens heu obert la ment, jo crec que donar-hi moltes voltes i que segurament al llarg de... Tenim encara un any per preparar la següent jornada de Ciutat Educadora el 30 de l'any que ve. O sigui, d'aquí allà hem de pensar una mica més. Moltes gràcies.